Precisament els treballadors de l'oci nocturn de Magaluf s'han concentrat davant l'Ajuntament de Calvià durant la celebració del ple municipal. Amb pancartes han volgut donar suport a la moció del Partit Popular que demanava instar el govern a reobrir els carrers de Punta Balena, General García Ruiz i Federico García Lorca. També elaborar un pla d'acció policial contundent per dissuadir de possibles situacions de risc a turistes, ciutadans i empresaris. La proposta ha estat desestimada amb els vots en contra del PSOE i Podem Més i a favor del PP, Ciutadans i Vots. L'equip de govern ha qualificat el tancament dels carrers com a dur i difícil, però ha criticat que l'oposició no hagi tingut present la salut pública en la moció. El tancament d'aquests tres carrers a Calvià ha deixat sense feina merda 700 treballadors. No ha habido ninguna multa en todo Magaluf porque no se respeten las normas de higiene, o al menos en Punta Ballena. Creo que antes de hacer una clausura total hay que buscar otras soluciones, hablar con turoperadores, hablar con hoteleros. Nosotros pedimos que se consensúe con los empresarios, los trabajadores y los implicados en este sector, porque evidentemente la medida que ha adoptado el señor Negueruela aboca a la ruina, la quiebra y al hambre a más de 1.000 personas en este municipio. Nos la jugamos en el destí global, a tot Calvià, a tot Mallorca y a totes les Balears. És molt el que està en joc i això és el que hem de ser capaços d'entendre. I podem entendre, i molt, en aquests empresaris que han hagut de tancar els seus negocis. I sabem que és dur. I estarem en el seu costat en la mesura que hi puguem estar.